Bueno, estem a Tivissa. Unos 3 grauets, una mica de boira, però crec que serà un bon dia, no? Ah, Josep, tu què penses? Quan surti el sol, farà bon dia. Sortirà el sol. I si no, pues... s'abrigarem una mica i ale. No em valit. Què tal? Què tal? Molt bé. Com esteu? Freds? Camí de Santa Ana. Sí, el dalt d'esta muntanya, des que es veu tant, hi ha l'ermita. L'ermita de Santa Ana està aquí, no? Sí. 2,8 graus, 2,7. Cara de fred, feu, feu cara de fred. Lo barra en fondo. Això es va cremar fa poc. 2012. Hòstia. Sí, sí. Com se diu este bé, aquest camí? Com? La poma del carro. Molt bé. Està ben net, eh? Aquí sí, veritat. Don't be afraid. Come on in. You might run across. Aquí lo grabo. Espera, Josep. Vamos ahí. Some of your old friends. Hola. Sí, sí. Quina finca, tu. Van de neofreno, que de les cames vaig per feina. Com se diu aquest mas? De la plana del Garrofer. El mas de la plana del Garrofer. Uau. 8 cases, no? Quanta filla de... ovelletes, ahí. Hostia. Menos mal que está atado, que si no. Oh.
Qué bonic és aquest carrer, eh? Ain't no big name. Ain't no big star. Això és el camí de l'arroyo. I'll play the blues for you on my guitar. All your loneliness. Venga, anem a la ronxa. Oh! I'll try to sing. Vamos ahí, José Luis. I'll play the blues. Venga, Valent. Estás en el aire. Oh! ¿Cómo resbala eso, eh? ¡Hostia! ¡Uah! ¡Muy bien! ¡Qué nivelaco, eh! ¡Hostia! Costa de nada poco a poco, eh. Venga, métele caña. Si no se nos para la bici. Cuidadín, eh? Que rellisca molt la pedra. ¡Chavaca! ¡Hostia! ¡Oh! ¡Vamos! ¡Oh! Venga, ya por aquí. Venga, Josep. Estás en el aire. On the day I was born, the nurses gathered round and gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, "Leave this one alone." She could tell right away I was bare to the bone. Tot i que és que m'ha agradat. Saps què m'agradaria fer? Que baixar. I broke a thousand hearts before I met you, and I'll break a thousand more, baby, before I'm through. I wanna be yours, pretty baby, yours and yours alone. I'm here to tell you, honey, I'm bad to the bone, bad to the bone, bad, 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 bad. Bona,
I make a good woman steal, make an old woman blush, and a Mississippi girl squeal. I'm here to tell you, honey, what I see, I make my own. Here to tell you, baby, that I'm bad to the bone. Bad to the bone. Territory del Estado. Buena técnica. Venga. Buah, quina vista, tu. Mira, a dalt no hi ha boira, eh? El Morral de Peñarroya se'n diu això, no? Bueno, això és el Coll de Maule. El Coll del Maule. Això és el Coll de Fatxes, ja? No, no, el Coll de Fatxes està molt lluny. Això és el Coll de Maule. Ara anem al Coll del Ventall. Què me sonava, aquest Maule? Hòstia, el Coll del Ventall està allà dalt. No, té molt de sol d'ahí. Sí. Vale, vale, vale. Està lluny, està lluny. Doncs això ho farem un dia i ja veràs tu. El que passa és que arribes baix i després tens una pujada de collons. Més cort. Sí. Quan passa la broma, hòstia, quina llista. Coll del Ventall. A l'esquerra tenim l'ermita, a la dreta anirien cap a Vandellós. Cap a la Roca Migdia i el Tossal. Sí. Aquí teníeu el Coll de Moneta, que és on hi ha el de les cabres. Sí. I baixaríeu per baix i faríeu cap a... No, Mescales no, com sigo allò. Mira, ja m'ha agafat el solet. Head out on the highway. La tiradera de Monegret a Sant Blai. Veig sol aquí.
Hòstia, està sequet. Quina llàstima, tu. Això amb aigua és molt bonic. Vamos. Luis, volve, volve. Sí, señor. Va, que lo estás flotando, lo estás flotando. Ahí, ahí, aguanta. ¿De vender la hípica? Que era una plantación de hachís, ¿no? Una plantación de marihuana. De marihuana. Así que aquí este es el lloc donde se montaban las fiestecicas, ¿no? Venga, Esteve, métale caña. ¡Ah! ¡Uah! No era nada eso, ¿verdad que no, José Luis? ¡Bona, bona, bona, bona! ¡Molt bé, José Luis! ¡Hòstia! Menos mal que hoy se te. ¿Estás mal o qué? ¿Qué va? Has quedado retratado. Para los restos. Sí.